Encetem un nou temps. Estem en el camí del canvi. Nosaltres ens presentem amb la credibilitat que ens dona la feina feta durant els anys que hem tingut la responsabilitat de governar. Mans de vidre i butxaques de cristal. Amb un cor apassionat i ple d'estima per Aldaia. Amb l'equip que m'acompanya, com veieu, són persones que, com jo, són transparents, honestes i que anteposen el bé comú als seus interessos personals. Volem que amb el nostre projecte es puguen identificar tots els sectors de la població, els joves i les persones majors, els nascuts ací i els que han vingut a viure i a treballar al nostre poble, fent que Aldaia sigui un exemple en la integració de les persones. Volem una economia municipal ètica. Aldaia ha de ser la ciutat de l'economia del bé comú. Volem recuperar tots els serveis socials amb l'eficiència que ha caracteritzat el nostre poble des de l'inici de la democràcia. Volem una Aldaia com a ciutat educadora i defensora de l'educació, gratuïta i sense barracons. Volem una Aldaia amb igualtat per a les persones que vivim ací i defensarem la sanitat gratuïta, pública i de qualitat. I per tant lluitarem perquè els centres universitaris d'Aldaia mantinga tots els serveis. Pensem que la cultura necessita mobilitat personal i continuïtat institucional. Mai no és tard per aprofitar tot el talent que conviu amb nosaltres. Volem i farem un urbanisme eficient i conscient, un entorn bonic i amable, un medi ambient vinculat a la qualitat de vida i una horta reconeguda i retrobada amb el poble. Volem Aldaia com a ciutat integradora, viva, comunicada i moderna. Reprendrem el projecte d'una nova emissora de ràdio municipal, amb vocació de servei públic, que doni veu i visibilitat als veïns i veïnes i també al teixit associatiu del nostre poble. No venim ací a manar. Aspirem a liderar un projecte col·lectiu. No ens negarem a debatre, a discutir, a arribar a acords, a juntar i no separar. Volem tornar a governar amb valentia i honradesa. Eixa és la meva promesa. No prometem allò que no siga realitzable. Com diu el poeta valencià Estellés, no em pariren per a dormir, em pariren per a vetllar en la llarga nit del meu poble, Aldaia. Amics i amigues, comencem el canvi.